productes? ¿Y por qué? ¿Dónde lo hacemos? Ya. No ho heu de fer per vosaltres. Per tots. Dani, cállate. Per tots. Cállate. Per tu i per tots. Ja està, ja saps l'últim. Moltes felicitats a totes. Molt bé, no us flipeu, baixeu-vos al burro. Diem adeu a tots. Adeu! Ens veiem a la final.